I ara sí, doncs, senyor Saura, doncs, té la paraula. Benvingut i gràcies per explicar-nos, doncs, a veure quines actuacions ha fet el síndic en la nostra ciutat durant l'any 2019, com van les coses i que ens situï una mica amb aquesta visió general. Moltes gràcies, alcalde. No sé si se'm sent. Perfectament bé. Perfecte, moltes gràcies. Doncs, gràcies per la invitació a participar en el plenari i assenyalar en primer lloc doncs, que ja són 8 anys des de que es va signar aquest conveni i que Olot és dels municipis, dels 30 i pico que tenim conveni, doncs, que no falta la cita de convidar-nos a donar comptes d'aquest informe en una sessió plenària. I això una mica va en la línia del que la institució del síndic vol ser respecte de les administracions, que és una institució de col·laboració. Se'ns veu, i ho som, com una institució de supervisió, de fiscalització, però més enllà d'aquesta vessant potser més antipàtica, però absolutament necessària, el que volem és col·laborar, és ajudar, és anar de la mà de les administracions i ajudar-les a donar un millor servei i garantir els drets de la ciutadania. L'informe que presentem enguany, que imagino que totes i tots vosaltres el teniu, s'estructura doncs, de la manera que ho ve fent en els darrers anys. Hi ha amb alguna novetat. Hi ha una introducció general i un primer punt de substantiu que és un resum dels elements generals de l'informe anual del síndic de greuges a nivell de Catalunya. Això és una cosa que vam introduir l'any passat, que crec que és útil perquè no us quedeu, o els municipis o que tenen el conveni amb nosaltres, no es quedin només amb la visió del que ha passat al seu municipi, sinó també tinguin un resum, tant des del punt de vista quantitatiu, en termes de percentatges de queixes de cada tema, com qualitatiu, de les principals actuacions del síndic de greuges. Per tant, que coneixeu una mica l'actuació que fem com a institució a tot Catalunya. A partir d'aquí, l'informe es divideix en dues grans parts. D'una banda, les dades sobre queixes i actuacions i consultes de qualsevol persona respecte de l'Ajuntament, o sigui, adreçades a l'Ajuntament, i de l'altra, dades de queixes i consultes provinents d'Olot adreçades a qualsevol administració. Per tant, és una doble visió de quina és la preocupació del poble, no? Amb quins termes, en quins àmbits es mou el poble pel que fa a les queixes i consultes que adreça el síndic de greuges. Respecte del primer bloc, passa com ens passa molts anys, i és que realment hi ha hagut molt poques queixes respecte de l'Ajuntament. De fet, es dona la paradoxa que en tot el 2019 només vam començar a ser queixes iniciades, no vol dir que no pugui haver altra tramitació de queixes anteriors que es van perllongant en el temps. Només hi va haver una queixa nova respecte de l'Ajuntament. I, per tant, es dona la paradoxa que vam obrir 3 actuacions d'ofici que vam adreçar a l'Ajuntament, encara que eren temes genèrics, en dos dels casos, i, en canvi, només una queixa, no? Recordo un any que vaig venir físicament a Olot i que no hi havia ni una sola queixa respecte de l'Ajuntament. Per tant, realment és significatiu doncs, que no hi ha greus problemes no? respecte de la situació en el municipi. De les actuacions d'ofici, ja us avanço que són qüestions generals, de preguntes que hem fet a tots els municipis de Catalunya, per exemple, el de les pistoles Taser, estem fent un informe sobre les pistoles dels dispositius elèctrics i hem preguntat a tots els municipis que tenen policia local si disposen o no disposen d'aquesta tecnologia o d'aquest tipus d'armament, perquè volem actualitzar un informe que vam fer el 2016. La següent vessant de l'informe són les queixes i consultes que venen d'Olot, vagin on vagin adreçades. Aquí sí que les xifres són bastant més bulto, són 45 actuacions en total, 21 queixes i 24 consultes. Els temes, doncs, no és sorprenent perquè és el comú denominador amb la resta del país. Una quarta part, quasi un 25% d'aquestes queixes i consultes estan focalitzades en l'àmbit social, en temes de salut, en temes d'educació, d'infància, adolescència, etcètera. Aquest és un tret bastant comú a
les queixes que rebem en general en tot Catalunya, que la problemàtica social sigui la que predomina. Altres temes amb similar percentatge són els d'administració pública, sancions, multes, taxes, etc. I temes de medi ambient, que normalment són sorolls, i temes també d'urbanisme. Crec que en aquest sentit no hi ha una especificitat o una problemàtica diferenciada a l'altre respecte d'altres municipis. Al final de l'informe també incloem habitualment un seguit de resolucions que s'han resolt al llarg d'aquest període. En aquest cas només n'hi ha una, que no és la de l'any en curs, és d'un any anterior. També és una resolució, vull destacar-ho, és una resolució no només acceptada per part de l'Ajuntament, sinó també complerta. Era un cas adreçat tant a Olot com a Campdevànol, relatiu a les llicències de venda de mercats municipals. I arran de la queixa vam fer un trasllat d'informació a l'Ajuntament que ens va contestar correctament i que vam tancar l'expedient en el sentit que no hi havia hagut cap irregularitat. Finalment vull destacar algunes novetats que tenim en aquest informe respecte d'anys anteriors. Sabeu que el síndic té l'obligació des de fa uns anys de fer un informe sobre la llei de transparència i aleshores a tots els ajuntaments de Catalunya els hi fem dos tipus d'intervenció. Un és un qüestionari que obertament ens adrecem a l'Ajuntament per plantejar alguna sèrie de qüestions. Cada any intentem ser més precisos per l'informe de transparència. I l'altre és el test que anomenem del ciutadà ocult. Una persona amb el seu propi nom, que la treballa per nosaltres, s'adreça com un ciutadà a l'Ajuntament per demanar una informació i d'acord amb la llei i el deure d'accés a la informació pública doncs s'ha de donar en un termini determinat. Haig de dir que tant en un cas com en l'altre la resposta de l'Ajuntament va ser correcta. És a dir, el qüestionari es va contestar dintre el termini que havíem demanat i també com vam fer aquesta prova del ciutadà ocult doncs es va contestar dintre dels 30 dies que marca la llei. I és veritat que es manté en l'informe que falta una nota al peu de recurs que s'ha de posar, però és un tema de caràcter administratiu que s'ha de millorar, però que no és, en tot cas, molt greu. Una altra cosa que hem introduït també als informes d'enguany és la perspectiva de gènere, és a dir, analitzar quin percentatge d'homes i dones plantegen les queixes que s'adrecen al síndic. Aquí sí que hi ha una particularitat d'Olot que és diferent a la resta de, o com a mínim, les dades de conjunt que tenim de Catalunya, i és que la major part de les queixes les han posat homes a Olot, mentre que a Catalunya la major part de les queixes les posen dones. Els percentatges no són molt, molt significatius, però sí que és una dada interessant. Sobretot perquè també, inclús en les queixes d'àmbit social, a Olot les han posat homes, quan en el conjunt del país, doncs, bé, dos terços de les queixes socials venen de part de dones. Volia destacar per acabar dues coses. Primer, que el temps de resposta de l'Ajuntament a les peticions d'informació i a les resolucions que li ha adreçat el síndic ha millorat l'any 2019 respecte de l'any 2020. Per tant, això és una bona dada. En canvi, haig de dir que nosaltres, el síndic, no ha millorat, al revés, ha empitjorat la tramitació de les queixes respecte de la ciutadania, i amb això sí que hem de millorar molt. I la segona cosa que volia destacar és que l'any passat, 2019, vam poder fer l'atenció presencial que fem cada any, vam venir el nostre equip presencialment a Olot a recollir queixes i consultes, i que malauradament aquest any 2020 no ho hem pogut fer. És un servei que entenc que és la ciutadania l'aprecia, que a més a més dona un valor qualitatiu a la nostra tasca, el fet de no només estar oberts a que a Barcelona doncs gent vingui o ens truqui o ens enviï un correu electrònic, sinó que un cop l'any, com a mínim, si pot ser dos, puguem anar als llocs i obrir la paradeta i atendre presencialment a la gent, no? Això aquest any no ho hem pogut fer, estem fent una alternativa que és la via telefònica i telemàtica, però contem que tan bon
punt es pugui recuperar la presencialitat, doncs ho farem i per descomptat, Olot serà dels primers llocs que anirem com a ciutat amb conveni i col·laboradora amb la institució del síndic. Per part meva, res més, i si evidentment hi ha qualsevol dubte o aclariment que es vulgui fer, doncs a la vostra disposició. Molt bé, moltes gràcies, adjunt general del síndic, senyor Saura. Donaré la paraula a tots els portaveus. En primer lloc, en Lluís Rieres, el representant del grup de la CUP en el govern de la ciutat. Senyor Riera. Des de la CUP, nosaltres pensem que la figura del síndic de greuges no només és imprescindible, sinó que és totalment necessària. És una figura que té... hi ha més enllà de com a objecte l'objectiu que té, que és defensar la gent. Doncs és una molt bona notícia de que ens acompanyi. 8 anys més enllà d'aquest principi d'acord de treballar conjuntament, anem veient com un cop es va informar, no ens van explicar una mica els passos, però en aquest cas cal insistir de que hi ha una part de la població que no ho coneix profundament o que no l'ha utilitzat fins ara, i per tant creiem que una cosa que cal és seguir informant, seguir fent difusió d'aquesta figura que tenim, i pensem doncs que enguany, segurament per la situació complexa, no? Estem en plena pandèmia, doncs hi ha hagut una disminució de queixes i de consultes. Enguany, si no ens equivoquem, han sigut 45, que són 22 menys que l'any anterior. El que sí que hem vist és que la majoria d'aquestes queixes i d'actuacions, si més no una part important, 11 concretament, pengen del que són les polítiques socials, no? En concret, de salut, discriminació, infància... I a partir d'aquí, doncs, seguit del que és l'administració pública i de polítiques territorials, que en molts casos estan relacionades amb el tema del medi ambient. I bàsicament dèiem això perquè és evident que els drets socials, doncs, és una de les coses més importants que tenim, que són més centrals i que és una de les preocupacions més importants. Ho veiem aquí a nivell d'estadística, a nivell de dades, i ho veiem el dia a dia. De fet, ho veurem amb uns quants punts que anirem aplicant avui, que van en relació a aquestes necessitats i drets bàsics fonamentals. Ens alegrem que el consistori com a tal tingui una millora en el temps de resposta, perquè és una bona notícia, no? la capacitat de donar resposta i la celeritat en aquestes respostes. I l'altra cosa, doncs, en aquest sentit, doncs, nosaltres, a part d'agrair a en Jaume, que està aquí ara mateix en nom del síndic, també volem agrair tot l'equip, i el que volem fer i demanar, que ja ho hem fet moltes vegades i ho seguirem fent, doncs és una gran determinació per solucionar els problemes socials de la ciutat, que no és que no es facin, sinó que hi hem d'estar-hi tant o més amatents que mai. I la paradoxa d'això en aquest cas, doncs, és el cas concret de l'habitatge, per exemple, no? Que haurem de fer moltes coses en aquest sentit, que és un dels problemes més greus que tenim com a ciutat i que les respostes, doncs, fins ara han sigut minces o insuficients. Moltes gràcies, ànims, i a seguir endavant, Jaume. Salut. Moltes gràcies, senyor Riera. Donaré la paraula tot seguit al senyor Guix, és el representant del Partit dels Socialistes de Catalunya. Senyor Guix. Sí, bones tardes, senyor Saura. Benvingut a Olot. En tot cas, doncs, també li agraïm nosaltres com a Partit Socialista, doncs, que també aquest any el síndic estigui també a Olot, també passant comptes, no? Passant balanç d'una mica la tassa que ha fet aquest conveni o com s'ha desenvolupat aquest conveni entre l'Ajuntament i la sindicatura. Bé, en tot cas, com cada any és repetit, en tot cas és una ciutat d'Olot que té poques... que el síndic té poca feina, això ens n'alegrem, i en tot cas sí que potser algun concepte que en la estadística ens envia, doncs hi ha 21 queixes i 24 consultes, algunes són de medi ambient i algunes són de serveis socials, no sé si s'hi coneix, suposo que també ja està el cas de que tant els serveis socials com el medi ambient estan... Tenim un consorci, Ajuntament i Consell Comarcal de la Garrotxa, per tant, no sé si aquestes queixes van adreçades a aquests organismes i també, per tant, a l'Ajuntament o no, per tant, seria un tema que hauríem d'aclarir.
perquè diu l'Ajuntament no han rebut gaires queixes, però si la reben directament als consorcis ja és com si els rebés l'Ajuntament. No? Per tant, doncs, bueno, aquest és, és un tema que m'agradaria aclarir en aquest sentit. L'altre és que també aquesta comarca, per sort, tenim un servei que tots considerem molt positiu i molt bo, que el que fa referència a l'atenció als consumidors, que és un servei que també depèn del Consell Comarcal i de l'Ajuntament d'Olot, amb la qual cosa doncs, suposo que algunes queixes que podrien venir al síndic en aquest àmbit, de l'àmbit del consum, doncs, ja no arriben perquè s'han pogut solucionar amb aquest servei que tenim, aquest servei comarcal. Dit això, també potser aquest any el síndic ha estat notícia en la nostra comarca, el 20, perquè hi ha una empresa de la comarca que va fer una demanda important d'intermediació al síndic de Greuges per uns problemes que tenia amb la Comissió d'Urbanisme o amb els serveis urbanístics de les comarques de Girona, però no li donaven un permís per poder fer una instal·lació de plaques solars, i finalment s'ha resolt, el síndic va actuar, i per tant això sí que ha estat potser on més hem tingut notícies del síndic en aquesta comarca durant aquest any. Per tant, doncs moltes gràcies i fins aquí. Gràcies, senyor Guix. I tot seguit donaré la paraula a la senyora Anna Bernades, que és la representant d'Esquerra Republicana al consistori. Moltes gràcies, senyor alcalde. Benvingut, senyor Saura, a la ciutat. Moltes gràcies per l'informe. El fet de ser l'última, el que té és que els meus companys portaveus doncs, han expressat doncs, ja moltes de les apreciacions que nosaltres també volíem fer i, per tant, no em repetiré. Sí, doncs, lamentar el fet de que, degut al Covid, segurament doncs, la gent s'ha allunyat una mica d'aquesta figura. Costa molt més fer els tràmits virtuals que venir presencialment i, per tant, doncs, esperant també la resolució d'aquesta situació i que la veritat és que la bona situació de les poques consultes doncs, suposo que denota que tenim una ciutadania doncs, atesa i que en el fons doncs, les circumstàncies rullen prou bé. Per tant, moltíssimes gràcies per haver-nos vingut a presentar l'informe. Molt bé, i finalment intervindré jo com a alcalde i en representació del grup de Junts per Catalunya. En primer lloc, afegir-me l'agraïment, com la resta de portaveus, per la tasca que esteu fent des del síndic de Greuges. És una tasca imprescindible. Jo estic convençudíssim que ens ajuda a millorar tots com a administracions el saber que hi ha una institució com aquesta que vetlla pels interessos dels ciutadans, que a vegades es podrien veure molt indefensos davant d'una institució que sempre doncs, té una presència i una força i un poder que està molt bé que existeixi d'allò, està molt bé que tingueu presència i que vingueu regularment a la nostra ciutat a recollir presencialment les queixes, les consultes, tot allò que pugui haver-hi. Lamento també que aquest any per culpa de la Covid no heu pogut venir presencialment, esperem que això es pugui resoldre i tornar-ho a fer el 2021 i finalment m'alegro que com a Ajuntament, i aquí sí que li vull aclarir al senyor Guix, les queixes que van en els consorcis ja estan computades com a Ajuntament. Que només tinguem una queixa no vol dir que ho fem tot molt bé, ni només faltaria, vol dir que, com ha dit el senyor Riera, també moltíssima gent no sap que aquest és un recurs doncs, que té a vegades doncs, per adreçar una queixa. Continuarem explicant a la ciutadania que és un recurs a la seva disposició, però bé, no deixen de ser unes dades doncs, que quan les veus recollides en un informe anual doncs estàs content, perquè també he de dir per tothom que sempre que rebem una carta del síndic de Greuges, sigui del tema que sigui, i ahir mateix en van rebre una que la trobarem computada en l'informe del 2020, doncs aquí en aquesta casa tots ens posem les piles ràpidament doncs, per respondre de pressa i respondre correctament, i algunes vegades doncs, també hem descobert que potser allò que podíem haver fet millor no ho van fer de la manera que convenia. Per tant, moltíssimes gràcies per la tasca que feu i moltes gràcies per personalment haver assistit en aquest plenari per explicar-nos-ho. No sé si vol acomiadar-se de nosaltres o fer alguna intervenció final. Sí, bueno, només per agrair les paraules de tots els representants dels grups municipals, esperar que el proper ple, el que pugui assistir o bé jo o bé el titular, el síndic Ribó, el puguem celebrar ben aviat. Aquest any l'hem celebrat al novembre, normalment ho fèiem al maig, que és quan era pocs mesos després de tancar l'informe, i per tant espero que en pocs mesos poder tornar a participar en un ple municipal i fer-ho presencialment, com es deia, i reiterar una mica el que s'ha dit. És veritat que les xifres no són molt elevades, és millor que sigui així. El que importa és que la institució existeixi i que sigui coneguda. Nosaltres som els primers que reconeixem que és una,
les coses que hem de millorar com a institució és donar-nos a conèixer. Actes com aquest són importants, el fet de que els mitjans locals doncs, recullin que el síndic va presentar l'informe fa que doncs, l'Olot es conegui millor aquesta figura i per descomptat a la vostra disposició tant del l'alcalde i el seu grup municipal com evidentment tots els grups de l'oposició per qualsevol cosa que necessiteu de la nostra institució. Gràcies a tots. Doncs moltes gràcies. Bé, doncs fins l'any que ve continuarem amb el plenari, amb el